Començarem la sessió amb una metàfora, que és la metàfora de les illes, no? Una illa. M'agradaria que això, en 30 segons, així, no cal tancar els ulls si us podeu concentrar, però penseu ara mateix a quin tipus d'illa, a quina illa, us agradaria teletransportar-vos ara mateix. Cadascú a la seva illa. Ho teniu? Vale. Per què les metàfores i per què la illa? Jo crec que quan parlem d'interseccionalitat el que estem intentant dir és com mirem les coses o com pensem les coses d'una altra manera. Una manera que ara veurem per què necessitem una altra manera. Però, per exemple, les metàfores ens poden ajudar a generar aquesta estranyesa i a pensar les coses que habitualment pensem, doncs la dinamització, la participació comunitària en el meu cas, des d'una cosa que és estranya a la participació o en principi no té una relació tan directa com poden ser les illes. No? Llavors, jo poso en relació la illa i la participació o la interseccionalitat i dic, a veure què, com ens ajuda a pensar una illa la interseccionalitat o la intervenció comunitària. I per mi les illes poden tenir com diferents lectures. Una pot ser aquesta illa meravellosa a la que tots i totes ens hem teletransportat en un segon. No, llavors, en una illa meravellosa, què pot passar? Pues pot passar que estem a gust, no? Que anem a desconnectar-nos, a aïllar-nos, a estar molt connectades amb el present, a gaudir-lo, no? Si t'has anat a la platja, a l'aigua, a la sorra, si t'has anat a una illa de muntanya, no? Que el frescor, no? El que sigui. Llavors, en aquesta illa és com la illa possibilitat, on tot pot passar. No? Quan anem de vacances és com una oportunitat per trencar l'organització quotidiana, la rutina, no? Organitzar-nos d'una altra manera, relacionar-nos amb nosaltres mateixes, si viatgem amb més gent o amb l'entorn, les persones que coneixem, ens relacionem d'una altra manera, no des de la rutina, no? Des de lo normal en cadascuna, quina sigui la seva normalitat. Llavors és com una oportunitat per pensar quines altres podien ser aquestes formes de pensar, d'organitzar-nos, de relacionar-nos, en aquest cas a través d'aquesta cosa que estem anomenant interseccionalitat, que ara veurem com l'anem construint entre totes. També pot tenir una lectura tot al contrari, no? Una estructura, una illa és una estructura de terra ferma que està anclada, més o menys, en el mar. El mar és una cosa molt fluida, no? Les marees van, venen, hi ha vegetació, hi ha peixos, hi ha plàstics, no? Però en aquesta cosa fluida, de sobte tenim unes coses anclades, o més o menys anclades. Aquí ens pot servir, per exemple, per pensar la identitat, que és molt important a l'hora de parlar la interseccionalitat o les polítiques públiques. No? Com construïm la identitat ens marcarà quin tipus de polítiques fem, quin tipus d'intervencions fem. També podria ser per pensar en institució. Tenim una institució, una administració pública rígida i anclada en una societat que està en constant moviment, en constant transformació, o podem convertir la institució en aquesta illa possibilitat, no? Una mica en aquestes lectures que entre la tensió en les coses rígides i anclades i la necessitat d'entendre les coses més des del moviment o des del procés. No? És aquí una mica on vull compartir aquesta metàfora de les illes i com pensarem una miqueta tota l'estructura. Molt bé. Esteu bé? Vale. Quines coordenades? No? Si tenim una illa, ara us parlaré de la illa de Siré. Per què? Perquè jo crec que tot això... són persones que intervenim amb altres persones, però jo, des del moment que us explico la meva manera de veure la interseccionalitat, és la meva. I tot i que estarà molt en relació, perquè les persones que han vingut a fer-vos les formacions, crec que tenim una perspectiva bastant semblant, però cadascú us ho explica des del seu prisma, i jo us explicaré des del meu, que està molt condicionat o format per les experiències que he viscut com a persona, també per les experiències que he viscut en els grups d'activisme o de moviments socials en el que he participat, i en la meva professió, no? Com he anat desenvolupant la meva feina en diferents contextos. Sobretot crec que us explicaré més els que han... faré referència a projectes concrets o accions concretes d'espais o dels moments que crec que per mi han suposat més aprenentatge, perquè van ser molt difícils o perquè va ser com un moment de disrupció o perquè m'han forçat a pensar i treballar
d'una altra manera. I crec que són moments que està guai com reflexionar-los, posar-los sobre la taula i compartir-los per veure què, bueno, pues, què ens suggereixen i com podem continuar avançant des d'aquí. En aquest sentit, bueno, m'agrada molt, no sé si coneixeu a Donna Haraway, és una teòrica feminista, científica, filòsofa, no? Moltes coses, és com una de les grans meves heroïnes intel·lectuals. I ella parla d'un concepte que es diu coneixement situat, que és senzillament el que us acabo d'explicar. La ciència, no? Que està, la nostra societat occidental està molt marcada per un coneixement racional i la ciència se'ns ha venut com una cosa universal, objectiva, freda, no? Que no té res a veure amb les persones que fan aquesta ciència. Pues nosaltres partim de tot el contrari, de dir que cada persona, quan fas una investigació, quan fas una intervenció, no te pots deslligar de la teva motxilla, de les coses que has viscut, dels teus pensaments, de les teves ideologies, de les teves emocions. I llavors, el més just, o si busquem una objectivitat, l'única objectivitat a la que podem aspirar en realitat és una objectivitat parcial. Llavors, el que jo explico serveix des del posicionament que jo tinc o que he viscut. I que pot ser que a vosaltres no us serveixi, o sí, o el podeu estirar d'algun filet per adaptar-lo, traduir-lo a la vostra necessitat. Però en tot cas, us explico també quines estan les condicions que han generat aquest coneixement que en principi anem a compartir avui. ¿Vale? Per això lo de les coordenades de la IA de Cinema. Vale. Com està estructurada la sessió? En diferents nivells. Ja he dit, no? Com mirem les metodologies, també mirem el contingut, però perquè això de la interseccionalitat el que crec que ens ajuda és a trencar amb una idea lineal, única, d'una única dimensió fixa. I llavors, si volem trencar amb això, també hem d'intentar que tot això es tradueix en totes les coses que fem. Llavors, jo pensava, com puc traduir-ho en una formació? Pues, intentant barrejar diferents nivells analítics o de contingut o de com registrem les coses que us explico avui. Llavors, una part serà aquestes experiències personals meves i com la de Cire persona s'ha relacionat amb la de Cire professional i com això ha anat, bueno, creuant-se i formant una manera de treballar que és la que us presento. També des de l'abordatge teòric, no? Quines són les referències més teòriques que ens ajuden a pensar la interseccionalitat i també amb, pues això, aproximacions concretes a projectes concrets per facilitar com l'aterratge d'aquesta cosa llamada interseccionalitat que de vegades queda com molt abstracta o que potser l'entenem en la teoria però que després no sabem comportar-la a la pràctica o no la sabem identificar, perquè de vegades jo crec que algunes coses ja les estem fent però com que no tenien aquest nom doncs igual no les estem identificant en clau interseccional però potser ja hi ha coses que estan partint de zero, jo crec que ja hi ha un aprenentatge i hi ha coses que ja estem fent des d'aquesta perspectiva. ¿Vale? ¿Os sembla bé? Ah, i l'última part, que és la vostra també. I intercalarem tot això amb petites dinàmiques, o bé individuals, o bé en grup, o en plenària, pues per anar, no, fent d'aquesta narrativa una cosa més plural i compartida, no tant de mi cap a vosaltres, sinó de totes cap a totes. ¿Vale? Molt bé. Bueno, començaré explicant un moment que per mi crec que va marcar l'inici de tota aquesta andadura. O no sé si l'inici, però un moment de reflexió forta que va suposar un gran aprenentatge i a partir d'aquí he anat com, no, sempre reaprenent, però crec que aquesta vegada, aquest punt, si diem de eres una vez l'origen, pues quizás podria ser este uno de los orígenes d'esta història. Crec que més o menys és l'any 2005, si no me'n recordo malament, i aquesta soc jo. Hola, bon dia. I en aquell moment del 2005 jo estava treballant a l'Hospitalet de Llobregat a un projecte educatiu que es deia Projecte Pons. Pons perquè era de la primària a la secundària. No? Llavors jo estava treballant en una escola d'educació pública a Ramón y Cajal, a l'Hospitalet de Llobregat, en el barri Coblan la Torrassa. Llavors en aquesta escola jo soc l'educadora d'un projecte que es fa en horari després de les classes amb la intenció com d'ajudar a fer un reforç acadèmic, no? De curricular, perquè els nois i les noies que arriben a aquest projecte puguin tenir un recolzament per passar a l'institut amb més tranquil·litat, sempre vist des del contingut de les mates, la llengua i totes aquestes coses. Vale, quan jo arribo a aquest grup, sempre dic que vaig descobrir que era blanca. O sea, aquí tenia 29 anys i per mi aquest moment és descubro mi blanquitud.
I què significa que sóc blanca? Pues que m'enfrento a una classe on hi havia 15 nois i noies de diferents edats, tot i que tot era de 6è, diferents orígens culturals, diferents coneixements del català o del castellà, diferents estructures familiars, bueno, moltes diferències del grup cap a mi i de mi cap al grup, però també entre el grup. Tantes que jo, per mi, era molt difícil, o sea, no sabia com fer-lo. O sea, no sabia com relacionar-me amb el grup, fer que relacionessin entre ells, com relacionar el projecte respectant la institució faro, no? I llavors, el faro que era l'educació, la institució educativa, i com m'havia marcat les línies de com havia de ser aquest projecte. I a mi em generava també molta... Pues, si no hi ha una bona relació en el grup, si no tenim un bon rotllo, si no ens parlem, com anem a fer matemàtiques? No? O sigui, a més, com farem matemàtiques si tu tens un nivell, tu un altre, tu un altre, tu un altre? No? És com... Llavors aquí, per mi, era un moment on hi havia moltes diferències, a molts nivells, i jo que no sabia com treballar-les. Llavors, aquí, no, mi blanquitud viene de descubro pues, que he tingut una vida bastant tranquil·la, tot i venir de classe... mitja baixa, o sea, no, però tranquil·la, que tinc la sort d'haver, jo no parlo català d'origen, soc de València, d'un poble que es parla castellà, jo el català l'he après pràcticament aquí, però bueno, no ha suposat un gran esforç aprendre català per mi, he anat a la universitat, no? És com tinc una certa vida còmoda o transitada en la norma, no? o en el privilegi, que em fa difícil relacionar-me en una classe amb 15 persones que no estan en aquesta situació de privilegi i que estan en desigualtats també entre ells i elles. Llavors aquí la paraula diferència es fa com molt gran i molt problemàtica, perquè jo no sé què fer amb aquesta diferència, i de la illa Pons, quan anava a la illa a casa, creuava el pont de la Torrassa, no sé si coneixeu l'Hospitalet, i el creuava plorant moltes vegades, perquè és que no sabia com fer-lo. I jo tinc una risa molt fàcil, tinc un plorar molt fàcil també, però era en plan, vale, és que no sé com treballar aquí, m'estic tornant boja, no sé com fer-lo. Mentre estava passant tot això en la illa Pons, jo estava també transitant o habitant una altra illa, que era la illa de Sitges. En la illa de Sitges, tot era com una experiència que estava sent superforta per mi, de, no, era com una microrevolució del desig, de les polítiques sexuals, de gènere, tot molt barrejat, també amb moltes persones que venien d'altres parts, i llavors també el tema antiracista o anticolonial estava com present, i tot molt fet des de dir-nos o sentir-nos que estàvem habitant la diferència, no, la diferència en clau de gènere o la diferència en clau d'identitat, orientació sexual, i la diferència també en les maneres de fer. Jo venia de la sociologia, d'una aproximació molt més clàssica al gènere, per exemple, no? De la divisió sexual del treball, àmbit privat i reproductiu, àmbit, no? Tot això que ja sabem. I per mi, aproximar-me al gènere des d'aquesta cosa, des d'aquesta illa de Sitges, va suposar una revolució, una nova manera de fer que el gènere, a més de la classe social, que sí que és, no? les aproximacions teòriques més clàssiques, el gènere i la classe social ja estaven en contacte, però va suposar això, entrar en un terreny del desig, del cos, de repensar el cos en relació al gènere i a la sexualitat, i de repensar les maneres de fer sociologia. Ja no eren tan així, sinó eren més pues, des de la performance, des del vídeo, des de les fotos, des de les accions al carrer, no? Més corporal, més encarnades, més corporals. En aquest món de Illa de Sitges, en un moment concret, s'ocupa una fàbrica, a l'Hospitalet de Llobregat també, a prop del Tecla Sala, per fer una festa que es diu Queer Option. Llavors, en la Queer Option el que es fa, durant el temps que dura aquesta festa, autogestionada i ocupada, es fa el que vol la gent que passi. No? Llavors es fan assemblees, tu què vols fer, jo vull fer això, pues es fa. Llavors jo participava en la Queer Option, pues fent performance i preparant més els temes de les festes i com les festes també poden ser un espai polític i d'experimentació política i així. Llavors, teníem la decidir d'aquesta illa rígida que no sabia com fer, marcada per la diferència, i la decidir d'aquesta illa de Sitges, on també la diferència era superimportant, però molt viscuda des de lo fluido, no sé què, no? Com que majos som estats, que radicals. I en un moment, no, això era Hospitalet, llavors jo sortia del col·le i m'anava corrents a la illa de Sitges, a la fàbrica.
I en algun moment d'aquest trànsit de... Ai, que no llego, que no llego... bueno, pum, no? Les dues illes van entrar en contacte. I llavors vaig dir, com pot ser que en aquesta illa de Sitx la paraula diferència, no? Se'ns omple la boca de que som diferents i que tot ho fem des de la diferència i no sé què, i que volem qüestionar la norma, quan aquesta diferència o aquestes eines que estic agafant aquí no em serveixen per la illa Pons, on la diferència també està sent superimportant. Llavors aquí, no? Col·lecció de galàxies, i vaig dir, clar, el que he de fer, com no ho havies vist abans, el que has de fer és posar tot aquest aprenentatge de la illa de Sitx al servei, en aquest cas, d'un projecte educatiu. I les coses, lentament, però van començar a canviar. O sigui, van fer coses meravelloses, posant en el centre de l'aprenentatge, de l'espai educatiu, el cos, les emocions, pensar les classes o la intervenció d'una manera molt més performada, no? Des del joc, des de buscar les coses més... Anem a divertir-nos i anem a divertir-nos aprenent i evidentment farem matemàtiques perquè per això m'estan pagant, però a més de fer matemàtiques vaig demanar a l'escola si podia fer més coses a part de matemàtiques, em van dir que sí, i llavors van fer altres coses, com per exemple aquest curtmetratge que es deia Todos tenemos la sangre roja, que aquí s'escapó el todos, però lo eligieron los chavales, el título. On partíem d'una experiència de... Els nois i les noies deien que el parc de la Torrassa, un parc allà del barri, era un espai que ells estaven vivint i elles des del racisme, des del fet de que policies, veïnat, es queixava, veïnat blanc, català, es queixava de les pràctiques que utilitzaven, que feien l'ús que feien els xavals i les xavales del parc. Llavors a partir d'aquí van dir, vale, pues és, una, no? És un bon espai per treballar totes aquestes coses que volem treballar, no? Que l'experiència educativa sigui significativa, que sigui útil per les seves vides, que sigui a proposta seva, que resolgui algo que és important per ells i per elles, i a partir d'aquí podem aprendre llengua, podem aprendre matemàtiques, podem aprendre moltes coses a partir de fer aquest projecte. Llavors iniciem com tot un projecte no només amb els nois i les noies del projecte PON, sinó un en altre, que és de la xarxa, que participaven de la mateixa entitat, i a partir d'aquí fem un procés una miqueta llarg per fer el curtmetratge, que va tenir moments de barreja molt forta de illa de Sitx i illa Pons, com per exemple, no sé, aquesta sóc jo i això són, bueno, amb barba, no? Que no sé, sabeu la paraula drag king, què significa? Algú? Bueno, per formativitzar una miqueta el cos de la miqueta de la masculina. Exacte, no? Drag queen? Sí, no? Pues drag king és com una, diríem lo contrari, una mica del drag queen, no? Una drag queen, independentment de la seva sexualitat o de la seva identitat de gènere, performa, no? O actua o repensa o exagera la feminitat, pues la drag queen el que fa és el contrari, no? Repensa la masculinitat. Llavors van fer un taller de drag kings / queens, o sigui, de crossgender amb els nois i les noies per també, no, anar explorant les coses de l'illa de Sitx, que passava quan les passàvem a l'illa Pons. Això és una altra història, si us interessa llavors lo cuento el que passó, però bueno, no, com que vam anar barrejant maneres de fer d'un espai a l'altre i anant aprenent i unificant o veure com des de l'illa de Sitx i l'educació s'anaven modificant una a l'altra i anaven creant una manera de treballar diferent en aquest cas, pensar i treballar i relacionar-nos diferent. Per exemple, des d'aquest moment, a mi, des de l'illa de Sitx, que continua interessant-me molt, però mai l'ha vist com algo, o sigui, m'ha de servir per qüestionar la norma sigui d'on vingui d'on vingui. No? Per exemple, en l'illa de Sitx, que era tot tan fluido, en realitat no era tan fluido nada. O sigui, s'estaven generant unes normes una altra vegada de com s'havia de ser feminista, de com s'havia de ser lesbiana, marica, gay, queer, el que sigui, no? Amb una norma. I si tu no eres poliamorosa, no sé què, no sé què, pues és que no eres suficientment radical, no? Llavors era com, què vol dir això? Estem reproduint una sèrie de normes en espais que diem que són més libertaris, però que al final estem marcant com s'ha de ser i excloent a la gent que no encaixa en aquesta manera de ser, que és igual que el que fem en altres espais. Llavors, a partir d'aquí, per mi, o sigui, com una dèria que tengo és anem a per la norma, sigui quina sigui, no? Anem a qüestionar-la, anem a veure com s'està creant i quines desigualtats s'està generant i aquí s'està deixant fora de la norma, per molt radical que sigui, no? I com contagem espais que poden ser no tan fluids com una institució administrativa, no? Anem a veure què pot aportar aquesta mirada
més, ara direm, intersexual, o més des del cos, o més des de la diversió, que pot aportar a la norma de la institució, no? Una mica des d'aquí és on parlarem tota la sessió. Per què? Perquè les nostres polítiques estan també generant normes, no? Estan muntades des d'una manera de, igual amb molta bona voluntat, no? De dir, volem fer polítiques d'inclusió, volem generar igualtat, volem generar accés als drets i que tothom tingui les mateixes oportunitats, i ho volem fer des del reconeixement a la diversitat, no? Jo crec que aquí ja ningú pot dir que la vida no és diversa, perquè tenim, no? moltes proves de que la vida és diversa. Llavors, el reconeixement a la diversitat jo crec que ja està guanyat. Ara el que hem de veure és el que estem generant en tota aquesta política de la inclusió. Tota aquesta política de la inclusió està molt relacionada amb la política de la identitat. Per això és tan important parlar de la identitat, no? Nosaltres, o les polítiques, qui fa les polítiques, però també nosaltres quan fem els nostres projectes amb joves o amb gent gran o habitatge, no sé què més hem dit que teníem per aquí, gènere, decidim qui és el subjecte de les nostres accions. I al decidir qui és el subjecte de les nostres accions, sense voler o amb tota la bona voluntat, es tendeixen fora a altres persones que no encaixen en la manera en què nosaltres hem decidit, nosaltres o la política que ens ve marcada o el que sigui, hem decidit qui és aquest subjecte. Llavors, a la vegada, és igual sense voler-ho, estem generant, no, uns efectes perversos, uns efectes no desitjats, de, una altra vegada, processos de normalització, processos d'homogeneïtzació, perquè per treballar amb un subjecte, amb una identitat forta, necessitem més o menys que la gent estigui més o menys identificada de la mateixa manera. I sense voler, igual, estem tornant a essencialitzar o naturalitzar o culturitzar, jo que diria més ara en aquesta època, les desigualtats i les diferències. Llavors, per exemple, abans es deia, o ja no es diu tant, les dones són no sé què per naturalesa, tot i que si rascamos seguro que hi ha gent que lo piensa, no? Però igual ja no diem tant això, però si diem els gitanos i les gitanes per cultura, o els musulmans per cultura barra religió, no sé què, no? Poques vegades diem els catalans i les catalanes per cultura, no? Normalment això ho atribuïm més als altres, als que estan subjecte de la nostra política d'actuació, que normalment estan conceptualitzats com a col·lectius que diem minoritaris, però crec que podem començar a dir en realitat minoritzats, perquè no vol dir que siguin una minoria de números, sinó que en la nostra cultura, en el nostre sistema de pensament, de representació, de participació, d'actuació, els hem minoritzat, els hem invisibilitzat, els hem marginalitzat, no? I llavors, les nostres polítiques en l'actualitat estan muntades per fer que aquí tenim una estructura, no? Aquest és el nostre món, la nostra societat catalana, Terrassa, el que sigui, i volem que aquests col·lectius que estan minoritzats s'incloguin dins dels drets, s'incloguin dins de l'educació, dins de l'ocupació, dins de les polítiques de gènere, no sé què. Però, si ho fem des d'aquesta perspectiva, el que estem és aguantant l'estructura, en realitat. Una estructura que és la que està generant les desigualtats. Llavors, és com, vale, més gent, més gent, més gent, i això podem anar a ampliar-lo una miqueta, no? I més gent entra en el carro dels drets, o de la igualtat d'oportunitats, o de les feines, o de les polítiques, però mai qüestionem la raïs, no? el grosso, que és quines són les nostres estructures de pensament, d'economia, de relacions, de polítiques tecnològiques que estan generant aquestes desigualtats. I en aquest context, jo crec que la interseccionalitat és una bona eina per pensar, mirar i actuar de manera diferent, o almenys intentar-ho. Sí? Com que crec que ja la interseccionalitat, com va néixer, i les afroamericanes i tot això ja l'heu sentit moltes vegades, o no, podeu agafar articles que està com més, o revisar les xerrades anteriors, crec que el que farem serà intentar aproximar-nos a la interseccionalitat des de projectes o des d'entendre quines característiques o què aporta quan pensem la identitat, què aporta quan pensem la comunitat i què aporta quan pensem la intervenció comunitària. En aquest cas, que és on jo situaré més la meva pràctica. Us sembla? Sí? Vale. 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 Tot això per mi va això de com desbordem l'imaginari. Perquè
pensar i actuar, no? Pensar i fer és una relació. Llavors, la manera que tinguem de pensar farà que tinguem una manera d'actuar. Llavors, com ara mateix tenim un imaginari, anem a veure com el desbordem, com, no? Almenys ho qüestionem. Llavors, ara ens imaginarem que han vingut, no? un munt de balenes a la nostra illa, que han començat a aixecar molta aigua i que la marea ens ha portat coses, s'ha portat altres, i que la marea, aquesta pujada d'aigües, ens permet pensar o remoure les nostres estructures. Llavors anem a veure com ho farem. Vale. La primera gran cosa que es qüestiona és la identitat, si pensem d'una manera interseccional. No? Llavors, la identitat fins ara, des dels anys 70, tampoc no des de sempre, però jo crec que des dels anys 60-70 l'hem entès com un ancla, no? Com una àncora que diem nosaltres som així i tenim aquesta diversitat, tenim aquestes desigualtats i necessitem accedir als drets. No? Que això és com han funcionat més o menys els moviments socials doncs des dels anys 60-70. No? Llavors, des d'aquí, per exemple, el feminisme ha fet un subjecte polític molt fort que és les dones. O la dona, i després se ve obligat a dir les dones. No? Des de comunitats LGTB, doncs, primer era los homosexuals, i després hem vist que no era suficient i que llavors havíem de dir lesbianes, gais, no? transexuals, intersexuals, no sé què. Però els ecologistes, no? o les ecologistes, no? una identitat forta des de los antitaurinos, antitaurines. No? Tothom hem anat muntant la nostra història des d'una identitat forta, des de la que dir, és que jo sóc diferent, i per tant, aquesta estructura no em reconeix la meva diferència, necessito que em doneu els drets. No? Més o menys hem funcionat fins ara des d'aquí. Una mirada interseccional, bueno, perdó, sabeu què és això? Molt bé. Això és una imatge que es va enviar a l'espai el 1972 des de la NASA, en una nau que es diu Pioneer 10, després la van enviar també a la Pioneer 11. Fa poc vaig veure una xerrada de Yolanda Domínguez, que és una artista que a mi m'agrada molt, que té un imaginari que comparteixo com molt gamberro, molt divertit, i ella posava aquest exemple per parlar de com els estereotips funcionen en la representació, en els mitjans de comunicació. Clar, aquesta imatge, quan la van enviar a l'espai, la intenció de la NASA era que, com era una nau no tripulada, o sigui, que estaria per l'espai, no? temps, crec que l'última vegada que hem tingut contacte amb aquesta nau és el 2003, o sigui, que encara està per ahí, i deien, si en aquest viatjar per l'espai es troba a una civilització intel·ligent, li anem a dir d'on ve aquesta nau. I llavors van enviar aquesta imatge que té com diferents coses, aquí està els planetes que es reconeixien fins al moment, ara tenim més, aquesta és la Terra, i deien, aquesta nau ve d'aquest planeta. Això és una mica la representació del sistema solar i que tot gira al voltant del Sol, allò és l'hidrogen, i aquí, i ve la part important per a la nostra història, ve la humanitat. No? Llavors, a les possibles persones o extraterrestres o alienígenes, com sigui, els éssers vius que es troben a l'espai, si algun dia el veuen, pretenien que veiessin això i diguessin, ah, els humans. No, que majos, exacte. Llavors anem a veure qui és la humanitat. No? En aquesta representació, qui és la humanitat? Què tenim? Homes en plural, no? Tenim un home i tenim una dona. I com ho sabem, que són homes i dones? No, quan posem aquesta imatge amb el nen, diuen, per les seves parts. No? Quines parts, aquestes? No? És com, no? Podem parlar les coses que el cos pues, té uns noms i no passa res, el parlem de... No, però genitals, no? Genitals, en principi, bueno, primaris i secundaris, ens mostra una miqueta. Vale, què més sabem d'aquesta? Sabem que és un home i una dona, pel seu cos. Què més sabem d'aquesta gent? Blancs, que he dit tu, però... Exacte, blancs. Exacte, qui saluda, qui està actiu i diu, hola, què tal, qui té la parla, és l'home. Això no és casualitat, abans les dones que ocupaven l'espai públic amb la parla, veien que eren unes histèriques o que eren unes masculinitzades i no sé què. Pues, la parla pertany al gènere masculí, en aquest cas, i la dona no només no fa res,
sinó que la postura de la dona és com així, no? Que estàs en una revista, no? O què? Perquè estàs així, no? També, com enrere, també. Aquí, la vagina de la dona és com un triangle d'entenina, no? No té res, aquesta vagina. No té llavis, no té res. També som adults, no? Podem identificar com que som adults, ni nens, ni nenes, ni gent gran, no? Molt apilats. Exacte. Molt inverbes. I ni grossos ni prims, no? Així. I... dona melena. Exacte. Ser dona vol dir que tens una vagina i tens el cabell llarg, i ser home que tens un penis i que tens el cabell curt. I una cosa que van dir els nens i les nenes, que jo no havia caigut, per exemple, és que no hi ha animals, ni hi ha plantes, no? A part de que no hi ha nens o no hi ha... I dius, claro, o sea, no solo es heterocentrada, no solo es blanca, no, no racializada, pero que además es adultocéntrica y antropocéntrica. O sea, lo tiene todo, ¿eh? Es como una joyita de imagen. Es una joyita de imagen. Exacta. La Yolanda Domínguez, en la seva xerrada, deia... per què no han enviat aquesta imatge? Llavors, aquí què tenim? Què veiem aquí? Diversitat. Quina diversitat? Exacte, tenim un color diferent en la noia, almenys, i en el noi pues, un més grassonet. No? I la noia ja té llavis, que abans no tenia, i el noi pues, té un penis més petit, en aquest cas, no? I barba i calvo, no? Tenim una diferència. Però tot i així, bueno, també ella deia, va, o una altra, també podien haver enviat aquesta. No? Llavors aquí tenim una enana i un senyor que no sabem què li passa, si és que està malalt o és que és molt gran, no, jo no ho tinc molt clar què li passa. Tampoc no està massa content, no? Està com així més trist. O aquesta. Quan posem aquestes imatges en les escoles, els nens riuen i les nenes riuen molt. I riuen una part per veure el cos, no?, sense roba, però també pues, de per una enana. O, no? És com aquestes diversitats que no estem tan habituats o habituades, pues, els fan una gràcia. I quan preguntem si aquesta podria ser la imatge que representeix la humanitat, tenen claríssim que no. Se diuen que no, que aquesta imatge no representa la humanitat. Llavors, tot aquest joc, que en realitat doncs, només és per adonar-nos, que tot i que ara ens sembla com ridícul quan ho pensem, si no ho tenim molt present, en realitat l'imaginari que nosaltres tenim al cap és aquest. No? I volem estar primes, i volem, no sé, no? Volem assemblar-nos a aquesta imatge el més possible. No? Llavors, com... portar aquesta imatge aquí tan ridícula, però per fer-la present, per fer-la conscient, perquè en el fons aquesta és la imatge que tenim. I quan veiem, per exemple, aquesta altra imatge, llavors el que veiem és una dimensió un altre cop. Veiem un gros i una negra. No? I si veiem aquesta imatge, llavors veiem una enana i un senyor gran o malalt, no sé. No? O veiem un negre i una asiàtica. No? Continuem només veient una dimensió que per nosaltres és la més forta al veure aquestes imatges. No? Llavors una mirada interseccional ens qüestionaria aquesta mirada que tenim de blancos solo blancos o de quan me viene un negro que ja solo és negro. No? O me viene un gitano i solo és gitano. O me viene un trans i solo és trans. No? O me viene una dona i solo és dona. No? Vale. Llavors la... identitat mirada des d'una mirada, des d'una perspectiva interseccional, ens hauria de permetre veure més dimensions d'una persona, no només una, la que ve al nostre servei, jove o dona o gent gran. No? Veure que dins de gent gran, jove i dona hi ha moltes més diversitats, llavors quines són? No sempre seran les mateixes o tindran la mateixa importància. Igual tenim un grup de joves on els agrada molt a uns ballar i als altres fer skate, i potser aquesta diversitat no genera res, no és important pel grup, però potser altres sí. El barri on viuen, per exemple, pot ser una desigualtat, o no. No? Ahí,
Y había con preguntas de cómo puedo mirar siempre de manera interseccional. Bueno, la mirada sí, però el que veiem serà diferent en cada situació. Llavors, nosaltres partirem d'una concepció de la interseccionalitat, que jo crec que la Maricela a la propera sessió ondarà més en això, que diem que és situada i relacional, que no hi ha un a priori de dimensions a investigar, o a veure, o a mirar, sinó que en cada situació, en cada grup de joves, en cada barri, en cada acció amb gent gran, he de mirar interseccionalment quines són les dimensions importants en aquest grup amb el que treballo. Vale, això variarà en funció de cada situació, o si per exemple el mateix grup el veiem d'aquí 10 anys, potser les dimensions importants pel grup d'aquí 10 anys són unes altres. No? Vale. També normalment ens acostumem a relacionar amb la gent des d'aquesta posició d'identitat fixa, i això també té uns efectes que poden generar immobilisme. No, per exemple, si jo penso que els gitanos i les gitanes són no sé com, i la persona també s'ho creu, perquè això va en totes les direccions, eh? Al final l'imaginari dominant afecta tant als que encarnem la blanquitud, però també als que reben aquest imaginari, que al final el poden qüestionar o el poden reforçar o no, però sempre hi ha un moment en què o l'encarnes o el contestes, però moltes vegades també aquest imaginari t'afecta i tu mateixa no tens, no? Acabes creient el que diuen de tu des de la visió majoritària. Llavors, si nosaltres sempre pensem que els gitanos i les gitanes són no sé què, difícilment promourem un canvi en aquesta persona. Perquè si són, no en aquest moment t'està passant en aquesta... No, és. Llavors és difícil promover un canvi. No? Llavors aquesta mirada interseccional jo crec que ens pot ajudar a entendre que la trajectòria vital d'una persona passa per moltes fases, que evidentment hi ha una estructura social dura i difícil i generadora de desigualtats en un sistema capitalista, no? Militarista, imperialista, colonialista, capacitista, adultocèntrico, no? Com tot això, i que això genera una estructura forta contra la que hem de lluitar o resistir o veure què fem, però que a la vegada tenim cert marge de maniobra perquè nosaltres no som res en essència, no? Ni per naturalesa ni per cultura. Som les nostres condicions materials, simbòliques, relacionals, el que sigui. Un canvi que quan ho pensem diem, ah, claro, que tonteria, no? Que dice, esto es de sentido común. Però crec que quan treballem en el dia a dia no ho tenim tan present, que les vides poden canviar, no? I que el destí no de soy hippie, de ah, tot és possible, eh? No, hi ha una realitat molt dura, però jo no estic anclada en aquesta realitat tan dura. El meu destí no està super, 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 super determinat. Sí? Vale. Us volia posar exemples concrets de com treballar la identitat amb grups. Llavors, per exemple, primer us explicaré aquest, que és més neutre, diguéssim. Nosaltres quan treballem la identitat, quan dic nosaltres és des de lo relacional, la identitat amb la que treballem. Nosaltres quan treballem la identitat intentem sempre treballar-la des de tres fases. Una primera que seria des de les coses que jo puc, entre cometes, escollir. Les coses que m'agraden, les coses que faig, bueno, sí, més des del jo i les coses que jo puc escollir de la meva vida, siguin moltes o poques. Després, des de l'estructura social. Llavors, quines són les estructures socials que a mi em defineixen i em sento tranquil·la amb aquestes estructures que em defineixen o les utilitzo per contestar-les. I aquí, clar, aquí sí que, per exemple, fem un desplegament de totes les estructures que en principi són les més importants o generen més desigualtats a la nostra societat actual. Llavors sí que parlem de gènere, parlem d'orientació sexual, parlem de classe social, parlem de viure en un barri cèntric o en un barri perifèric, parlem de l'edat, parlem de les capacitats funcionals, parlem de les religions, parlem de les càrregues familiars, parlem de... què més? Bueno, no sé, no? De totes les possibles eixos de desigualtat que més o menys coneixen el context en el que ens movem, sabem que afecten. I després fem un altre salt a parlar de la identitat des de les identificacions múltiples, sobretot amb el grup amb el que estem treballant. Llavors, quines coses, a part de les coses que m'agraden a mi personalment i a part de les coses que la societat em diu que soc, quines altres coses en aquest grup, no? Podria fer exercicis de quines altres coses en aquest grup ens uneixen o tenim en comú, o al revés,
veure quines són les que no tenim en comú, però veure què podem aprendre de les altres persones que formem aquest grup en aquest moment. Vale? Sempre intentem treballar amb aquesta triple mirada a la identitat. Bueno, i no he parlat del barri, però per exemple en aquest projecte hi ha un altre moment que és el barri. I acabem fent una acció en el barri perquè també parlem de la identitat compartida del barri. Vale. Això per què ens serveix? Pues, per exemple, en aquest projecte d'aquí, que no és un projecte que fem nosaltres com a lo relacional, o sigui, no és una iniciativa nostra, sinó una entitat que es diu Calizor, que és una entitat de joves gitanos i gitanes de Sant Roc, Badalona, ens demana que els ajudem a fer la presentació d'aquest grup de joves que són gitanos i gitanes d'Hongria, Albània, Romania... Bueno, eren 5 països, no me'n recordo de tots. Bueno, de 5 països. Havien vingut al barri de Sant Roc, a Barcelona i a Sant Roc, a explicar o compartir la seva experiència en la trajectòria educativa amb els joves de Sant Roc. Per què aquest tema? Doncs perquè el tema de l'absentisme escolar és un tema que ocupa molt l'espai a la vida comunitària de Sant Roc i que està molt vinculat a la població gitana. Llavors, va haver-hi un procés de diagnosi comunitària on aquest tema sortia com el top one. No? Preocupava a totes les esferes, totes les edats, tècnics, veïns i veïnes, entitats, nens i nenes, o sigui, tothom parlava d'aquest tema. No sé si ja perquè està tan reificat que és important per tothom o perquè realment és un tema com important. Llavors, és veritat, se sortien diverses coses. Una, òbviament, el qüestionament de la institució educativa, tot i que hi ha professionals amb molt bona voluntat, la institució és la que és i té un currículum que és el que és i tot això que ja ho sabem. Però sortien altres coses, com per exemple, que els joves de Sant Roc, gitanos en aquest cas, no tenien referents de com podia ser un gitano universitari o un gitano que estudiés, o no hi havia massa... No hi havia un imaginari de que l'educació entesa com a educació formal institucional i els joves i les joves gitanos tinguessin algo a veure. Llavors, des de l'identitat Calizor van dir, vale, pues entomem aquest tema i fem un intercanvi de joves de diferents de 5 països d'Europa que són gitanos i gitanes, que venen de barris bastant semblants a nivell socioeconòmic, per exemple, al barri de Sant Roc, i que vinguin i que expliquin als joves d'aquí pues, com s'ho han muntat, quines són les seves estratègies, quines van ser les dificultats, no? I què estan fent i com són. Llavors a nosaltres ens arriba la demanda de estos són els jóvenes, hablan cada un un idioma, estos són els jóvenes de Sant Roc, tienen otros idiomas, ¿cómo hacemos para que se cuenten las historias y no sea un tostón? Porque si no, ¿no? Llavors va ser un procés molt ràpid. També lo del temps, quan treballem en la comunitat el temps és superimportant, de deixar, no? El temps és necessari per treballar en processos, per deixar que la gent tingui els seus moments de subida, de bajada, de ara vengo, ara vuelvo, ara me conecto, ara no, ara entiendo, ara no entiendo, me equivoco, no me equivoco, no? Però de vegades el temps no és, tan, no és un recurs que tinguem molt sovint. Llavors eren 5 dies, amb ells nosaltres vam estar 3. Llavors en aquests 3 dies vam dir, vale, com ens ho muntem per rescatar les seves històries, però cada uno con su dèria, nosaltres, o sea, la voluntat era com t'explico com he anat a l'institut, a la universitat, el que sigui. I la nostra mirada, que era interseccional o pretenia ser-ho, vam dir, vale, però a part d'això, creiem que és important mostrar que dins del ser gitano o gitana, si el que volem és ampliar referents, que es pot ser gitano i gitana de moltes maneres, malgrat tenir una cultura compartida, no? Llavors, dins de les preguntes vam fer com un qüestionari perquè els joves ens expliquessin la seva història i dins d'aquestes preguntes hi havia com 3 blocs. Un bloc que era, doncs, que és per tu ser gitano o gitana, un altre bloc que era quines dificultats has tingut a l'hora d'estudiar i com t'ho has muntat, i un altre bloc que era quin missatge vols donar i compartir amb els joves de Sant Roc. Vale, vam treballar això per grups idiomàtics. Després de cada grup hi havia sempre un referent que acompanyava el grup que podia traduir a l'anglès, i de l'anglès doncs, van traduir-ho al català. En aquesta traducció segur que van perdre coses, perquè per començar no, l'anglès no era un idioma de ningú, era un idioma après i ahir ningú el parlava de tant en tant bé. No? Però bueno, amb l'intent o la voluntat de mantenir-nos fidels a la seva història, perquè jo crec que això també és un tema molt important, quan treballem de manera interseccional és com conec les necessitats de l'altre, com conec la història de l'altre, els interessos, els desitjos de l'altre, pues en primera persona, o sigui, no me les puc inventar, no? Però moltes vegades ens ho inventem i quan ve algú ja sabem què necessita, no? Per a ti lo mejor és
Vale, pues aquí ahora, vale, en primera persona, ¿no? Cuéntame tu historia y ya la traduciremos. En la traducción sabemos que perdemos, pero bueno, nos aguantamos, ¿no? No tenemos otra manera. Llavors, aquí va passar que els xavals tenien molta, molta, molta voluntat d'explicar la seva història i d'explicar-la tan bé que van fer el primer taller i després ens anaven enviant redaccions per WhatsApp en plan, yo quiero decir a mi historia le añado todo esto. I era, vale, ¿cómo montamos una presentación amb tot això? Però a la vegada respectem la seva, que estaven, volien fer-lo perquè era, per això havien vingut. No? Llavors, bueno, va haver-hi un moment que van dir, vale, stop, perquè si no, no podem muntar-lo més. Però bueno, després vam rebre totes les històries, les vam traduir al català i al català, i vam intentar, a partir dels seus gustos i de les coses que ells havien remarcat a les històries, pues, muntar la seva presentació. Per exemple, hi havia un que jugava a rugby, pues, la seva presentació era, pues, llançant llibres com si estigués jugant a rugby amb les seves companyes. No? O sigui, intentant sempre partir de la seva història personal. Llavors vam anar a l'institut, amb aquesta voluntat de mostrar que ser gitano o gitana tenia aspectes en comuns, però també moltes diversitats d'idioma, de religions, no? De gustos, d'aspiracions, de, no? Què va passar? Crec que és molt important aprendre del que no funciona també, eh? O sigui, les històries eren brutals, jo quan les anava traduint, que jo treballava 6 anys al barri de Sant Roc, i llavors veia que les històries tenien un potencial brutal. O sea, de veritat, eh? Estava molt, crec que va ser, bueno, era, no? Estoy súper emocionada. Vam arribar al barri i va haver-hi dos passes a l'Institut Eugeni d'Ors, un per primària de 5è i 6è i l'altre per primària i segon de l'ESO. També hi havia convidats a professionals de l'àmbit socioeducatiu, de serveis socials, no? Tothom que està molt al voltant des de la part tècnica també del tema de l'absentisme escolar. Vale. Arriben les presentacions. Començàvem d'una manera molt literal, que a mi no m'agradava, però que ells volien començar així, i vam començar així, que era amb un vídeo on cada noi i noia sortia parlant en castellà i decia soy de Nis, soy de, no me recuerdo, de Hungaria, o Hungría, y estoy estudiando medicina y soy gitana. Y todos acababan diciendo soy gitano, soy gitano, soy gitano, soy gitano, soy gitano, soy gitana. A mi em semblava com una mica reiteratiu, però tot i així, els nois i les noies de Sant Roc, gitanos i gitanes, perquè a l'audiència, que aquest era un altre tema important, no només hi havia gitanos i gitanes, perquè a l'institut i al col·le hi ha postdiversitat cultural. Llavors, un altre repte era com, partint d'una identitat, en aquest cas el ser gitano, comuniquem algo que serveixi per tothom, més enllà no, que sigui transcultural en aquest sentit. I que, no, pues esto es otro reto. Però bueno, en aquest moment la identificació dels nens i les nenes gitanos amb els nois que venien no es va produir en tant que gitanos. Coses a tenir en compte que van passar. Una es feia en un escenari, no? Aquí a l'escenari del col·le, llavors semblava com que havien vingut uns a fer una obra de teatre. I tot i que, no, són històries reals, són su vida, no? Són, però es van llegir en clau de teatre. O sea que, cuidado con lo performativo, hasta dónde lo llevas, porque puede romperte un poco el juego. Després, clar, al veure's com distants, la identificació de gitandà en aquest sentit no es va donar. No la van veure. Només la van veure en un moment en què els nois i les noies es posen a ballar, no? Llavors tot l'estereotip aquí recau, per uns i per altres, i llavors diuen, ah, mira el paio com baila. I és com, no, que no és un paio, que és gitano. I diuen, ah, no, i aquí diuen, ai, és gitano. Però no, fins aquest moment no havia hagut, no, la seva història estava passant, tot i que jo soy gitano, va passar desapercebuda que eren gitanos. I després, per exemple, les famílies eren un tema superimportant en totes les històries dels xavals i les xavales. Llavors, pensant com després, van dir, pues igual, este formato, error, igual podíem haver fet petit grup, no? I de lo pequeñito, de lo chiquitito, i con les dificultats de traducció. Mira, yo soy gitano, vengo de aquí. Ah, cuéntame, ¿no? Te cuento, me cuentas, te pregunto, me preguntas desde lo chiquitito. Per exemple, amb els xavals crec que hagués funcionat molt millor. I també buscant altres punts en comú amb els no gitanos, no? Pues el fet de viatjar, de canviar de cultura, de no parlar un idioma. Podíem haver trobat altres maneres de presentar la història que no només fos així. I després les famílies. Jo crec que hagués estat superimportant que les famílies dels joves i dels nens i les nenes estiguessin a la sala. Perquè tot, o sea, totes tenien en comú que les famílies havien apostat superfort i havien recolzat superfort als xavals i les xavales perquè estudiessin, malgrat les dificultats econòmiques.
Llavors, bueno, errores, no?, que se tenen i que sirven per aprendre i que crec que ara pues, faria d'una altra manera molt forta. Tot i així, no?, l'exercici de mirar interseccionalment aquest projecte seria compartint una identitat d'una única dimensió, dos, jove i gitano, o jove, gitano i educació, va, tres. Tenia tres mirades, tres dimensions, com intentem que aflorin altres, pues, com la classe social, la participació comunitària, perquè molts d'ells també, per exemple, participaven d'entitats o ONGs, no?, de, amb accions d'antigitanisme. No com fer aflorar la diversitat dins del grup, tot i que té bé com un grup homogeni de joves gitano. ¿Vale? I com presentem això a altres joves que no són gitanos. No? Eren com les dues coses que des d'una mirada interseccional emergeixen una mica en aquest projecte. Voleu fer algun comentari, alguna pregunta, alguna sugerència? No? Vale. Doncs pues continuem. Vale. Va, pues parlareu entre vosaltres, ja, si no voleu parlar amb mi. Vale, farem una dinàmica. Individualment, cadascú de nosaltres pensarà dos aspectes de la seva identitat, o sea, del seu ser com a persona, que són visibles, per exemple, jo tinc el cabell curt, no? I dos que siguin invisibles. Pues, per exemple, a mi m'agrada molt ballar, això no podeu saber perquè no es veu, no? Si no ballo. Vale, llavors, primer ho pensareu cadascú per si mateix, i si voleu podeu escriure, si us ajuda, no? Com... Ja, fet. Ho fem. Quan ho tinguem, podem buscar una persona, si no la coneixem tant, millor, perquè si no és més fàcil. I abans de dir el que hem posat a la nostra llibreta, el que farem serà mirar a l'altra persona i escriure dues coses visibles de la persona que tinc al costat i dues coses invisibles, que ja formen part de la meva intuïció cap a aquella persona. ¿Vale? Llavors, si vosaltres sou tan grans, jo poso, intenteu buscar la persona que no té mai l'edat. Primer, fem l'exercici de fer aquest exercici amb l'altra persona i quan ja tinguem apuntada el que veiem l'altra persona, compartim el que ens havia posat en parlant. Si algú no té parella, que ho faci amb mi. Sí. Com quina podria ser l'utilitat d'aquesta dinàmica, vols compartir-la? Bueno, nosaltres som una dona usuària i hem de seguir aproximant-nos i fem una aproximació molt ràpida. Pum! I ja està. I aquí doncs, ha sigut com a mi. No és així? Però la veritat és que no ho veiem. I a l'usuari no sempre passa. Aquesta dinàmica pot ser, totes les dinàmiques sempre tenen diverses lectures. Llavors, una possible lectura és per posar-nos en situació de què passa quan coneixem una persona nova, no? O més o menys nova, i que ara hem tingut un moment de fer-ho conscient, d'anem a pensar quines són les coses invisibles d'ella. Però, quan veiem a un usuari, una usuària, una persona que participa dels nostres serveis, com diu la Rosa, és immediata. Llavors, és veritat que la nostra manera de pensar funciona molt amb estereotips i generalitzacions, i això ens va molt bé, perquè estalvia molta energia, recursos, esforços mentals, i a més, aprenem, no hem d'aprendre cada vegada que ens enfrontem a una situació nova. No? Per exemple, si jo ja he après una vegada que és el foc, pues puc identificar que foc és foc, si està en un encenedor, si està en una espelma o si estic en el bosc i veig foc, no? Llavors m'estalvia molts contratemps, saber que tot això és foc. Però per això ho fem
a les persones tenim altres perills, no? Com la foto de l'espai. No? Llavors, és veritat que com la nostra mirada està molt acostumada a funcionar d'aquesta manera, i més o menys aquí tots som d'un espectre una miqueta semblant, no? Treballem en l'àmbit més o menys proper, totes som més o menys blanques, no? Una certa classe social propera, o almenys que sabem reconèixer, llavors és fàcil encertar. Ai, encertar, clar, perquè compartim moltes coses. Ara, quan no compartis tantes coses amb l'altra persona, o la teva mirada cap a l'altra persona ja parteix de certs estereotips, prejudicis, no? Que generen desigualtats, aquest exercici no el diríem en encertat. Segurament ho diríem amb menys possibilitats en encertat, o només encertaríem una part d'aquella persona i no tota la història d'aquella persona. No? Però bueno, és com, no? Vigilem amb les mirades i que té aquesta mirada fet imaginari. Després això també ho treballaré més amb la Marisela, llavors jo aquí no entraré tant, però només per posar una miqueta d'atenció des d'aquesta part de nosaltres com a dinamitzadors i dinamitzadores o interventors i els altres que venen als nostres serveis. Per altra banda, també pot servir per fer tot l'exercici contrari. Si estem dinamitzant grups, per exemple, podem fer aquest exercici de l'invisible i l'invisible per veure com podem generar grup. Llavors aquesta dinàmica podria continuar i llavors en comptes de fer-lo només bidireccionalment ens podríem passejar per l'aula i anar parant-nos amb altres persones i dir-nos lo visible i l'invisible i després a una altra persona i dir-nos lo visible i l'invisible i acabar, per exemple, amb un paper a l'esquena o moltes etiquetes que diuen tot lo invisible i lo visible meu, per exemple, i tot i si podríem fer un tercer pas que seria penjar tot lo visible i lo invisible en la paret i veure quines coses surten en comú, doncs aquí ja sortia a la platja, per exemple, o quines coses no, llavors, no, com podem aprendre aquestes coses que no, o quines coses sí, ens interessen i podem treballar-les conjuntament, o com ens podem inventar una identitat grupal, unes històries grupals completament noves a partir de les coses que han anat sortint i fer una creació conjunta completament diferent, que ja no és meva pròpia, sinó que seria de tots i totes. No? Llavors, bueno, aquí crec que és una dinàmica que ens ajuda a mirar o a practicar la perspectiva interseccional, no? Tenir una mirada més interseccional i més atenta també als nostres prejudicis i als nostres estereotips. I també al revés, per saber, per exemple, la imatge que projectem. De vegades pot coincidir la imatge que sentim, no? La identitat percebuda i l'autopercebuda podrien estar en relació i de vegades no. Llavors tu, me veus així? Pues tica, no l'havia pensat, no? I descobrir coses noves teves que no sabies, no? Que també està bé. Perquè la identitat es construeix sempre en relació, no? Llavors, la imatge que dono pues, també m'acaba fent de mirall i m'acaba identificant, no? Vale. Fa molts anys, quan jo vaig ser una monitora, una de les dinàmiques que vam fer amb el grup va consistir en fer un retrat físic al full que anava passant de la Laura, no? I el full del meu retrat va anar passant per tots els meus companys i cadascú va dibuixar una part de la meva cara i va posar una paraula que, no? Doncs que jo li suggeria. No? I va ser maco, doncs, bueno, hi havia les característiques visibles que tothom va anar identificant, les meves ulleres, les meves pigues, etc. I després les paraules de la gent del que jo transmetia. I va passar això, hi havia moltes coses en les que vaig dir, ho heu clavat, i d'altres que em van sorprendre molt, no? Que jo no per nada me veia d'aquesta manera. Sí, sí. I bueno, va ser una mica, no? Exacte, no? La variant de la variant de l'actualitat. Vale. Voleu fer algun comentari més? Vale, doncs jo us faig una pregunta. Per què veus a patir ara? Perquè m'he consumat. Ha canviat les mirades. Exacte, no? L'objectiu de la interseccionalitat, tal com l'entenem nosaltres, és provocar transformacions. I transformacions en un sentit molt concret, que és promoure horizontalitat, no? Promoure redistribució del poder, i això té molt a veure també amb com ocupem l'espai. Llavors, si aquesta aula que està aquí posada horrorosament i jo estic tota l'estona aquí,
estic ocupant el meu poder com a profe en aquest cas tota l'estona. Llavors, tinc el poder, vosaltres m'escolteu, tot i que us dic, ai, podeu parlar, que teniu... No, però jo estic aquí. Després, si sempre estic aquí, amb ella, no la veig, no m'escolta, no, no sé qui és. Per exemple, la teva cara, on estaves asseguda tu abans? Aquí. Ah, sí? Doncs mira, no... no... Va sorprendre veure la teva... A ella li he dit abans que tinc molta memòria visual, normalment, i quan m'he anat allà, la teva cara, no sé, no l'havia vist, i t'he vist gràcies a que estava allà, no? Llavors, no, les coses canvien, la perspectiva canvia, tot això va de canviar de perspectiva. Llavors, important, quan fem classes o estem tota l'estona al mateix lloc, estem privilegiant una sèrie de persones i no a unes altres. Però si jo vinc aquí, mira, l'he vist també, ja que no l'havia vist, vosaltres veieu altres cares, no? No només a mi. I si vinc aquí, doncs encara més. I jo vaig estar en una posició molt incòmoda que... com així, no? Llavors, ara farem la pausa, però abans de la pausa us proposo un repte, que és reconvertir aquest espai en algú més horitzontal, democràtic, igualitari, o almenys que afavoreixi que tinguem unes relacions més igualitàries. Quan ens veiem les cares, podem dialogar, no? I reconec el company, la companya, i tothom està més en una posició d'entrada, almenys intentem que sigui més igualitari. Llavors, un, dos, tres, com modificar l'espai? Sí, clar, no? Cuidado con la pared. Possibiliti un altre tipus de relació. Llavors, és veritat, doncs hem posat d'acord, no? Hem anat fent cadascú la seva cadira, no? Algú va dir res i la seia. Altres que no us heu mogut,
Ella ha dit, jo vinc aquí a reventar el curs. I m'encanta, m'encanta que vingui. M'encanta que vingui perquè suposa un repte, no? És guai que algú vingui a reventar el curs, doncs te podem facilitar l'existència. Tu has dit una cosa, organitzar l'aula com creáis... Que facilita la relació. I la gent cada un a su boi, a su boda. No haya preguntado a nadie. Que he hecho lo mismo, me he quedado, no preguntaba a nadie, me he quedado, todo estaba bien. Claro, él dice, yo estaba bien para él. Para las relaciones, pues le tendríamos que preguntar si en las relaciones estabas bien ahí o no, y de hecho te has acabado muy bien. Me ha vulnerado mi derecho. Tenía que pasar tú, que no sabías hablar, porque tú... Sí, nosaltres hem crescut. Ja, de tu, la teva posició inicial era més en aquesta part de l'aula, sí, i llavors estàs com perduda de ara què tengo que hacer, me voy a l'altre lado. Ella sempre s'hi han dit, ah, oh, nosaltres ja estem aquí a la paret, ja estem bé, però us heu quedat en doble fila. Perquè no s'ha ocupat al lloc d'allà, si s'ocupés tot o fes un cert. Sí, vosaltres allà sobreu. Sí, probablement on volem estar, perquè hem anat a la nostra cadira, i no hem de fer un Hem mogut cadires sense consensuar com per nosaltres era l'espai amb una distribució que facilités les relacions, no? Cadascú tenia el seu imaginari com havia de ser i llavors ha fet el que considerava. Hem obligat a gent a que busqués un espai que en principi no volia, però l'hem obligat a que es mogués. Ella diu, m'he quedat sense lloc, m'he quedat fora de lloc. No, les rotes polítiques generen fores de lloc. I tenim una doble fila que podem llegir com a, oye, pues si no s'han movido ja se moveran, si estan incòmodes, o podem llegir com, jo amb ella no la veig, per exemple, que està fent un WhatsApp o algo. Si ella vol parlar, pues si ella vol tenir una visió de l'estat. Porque ella estaba ahí con una etiqueta, pero ella también se estaba pensando. La nueva visión de la aula es quizá... no com a aprenentatges. És veritat que per cadascú de nosaltres pot semblar un espai que favoreix les relacions, pot ser un espai... Ell estava bé, tècnics. No? I tu dius, bueno, si ja s'està... No? Per cadascú pot significar una cosa. Però a la vegada, si estem en aquesta aula, hem de consensuar, no per sempre, sinó ara, no? Que entenem perquè aquest espai sigui més amable i que afavoreix que entenem les cases, que podem parlar i tot aquí. No, volia compartir amb vosaltres que uns mesos vam fer la presentació del protocol de maltractaments de la infància i el típic, no? que venia la directora general de la Generalitat, el diputat de la Diputació, no? I se'ns va ocórrer, en comptes de fer-ho, no? Com en un teatre, els càrrecs i així, que estiguessin a dalt i la resta tots escoltant. Vam agafar la sala de la Francesc Macià i vam posar les cadires d'aquesta manera, tot enrotllant, i la directora general s'entra al seu lloc, amb el de la Diputació, no? Tot el... I recordo que quan vam acabar, jo no sé si van entendre el tema del protocol, però tothom ens va dir que bé estar sentats així, fins i tot la directora general, que es va sentir com més còmoda, perquè era una manera, amb ella mateixa, i com de fer-la més igual, no? I recordo que, o sigui, el protocol ningú ens va dir res, no sabem si està bé o malament.
tema de la ubicació i de la col·locació de les cadires, tothom ens ho va fer. Jo crec que l'espai de vegades no tenim molt present, i l'espai és un generador de relacions o no, o sigui, afavoreix les relacions amb les altres. També vull dir, Marc, una cosa, fixa't que tothom t'hem respectat el teu espai i te l'hem deixat ben gran. No, això ho he demanat jo, eh? Ah, no, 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 mi presentació que m'ha costat tant de fer, no? Però podria, però això ho dic. Només pensem que aquí hi ha un projector que rigui, només això. Però sí, també molt important, exacte. Com la tecnologia, o sigui, realment podríem passar del projector i no passa res, no? Però estem molt acostumades a fer PowerPoint. Llavors jo, moltes vegades en grups, en formacions acostumo a fer més PowerPoint, però en grups, així que tinc una relació més continuada o un taller o que sigui, no, moltes vegades no faig PowerPoint, precisament per això, perquè ja dirigeix molt la mirada, és veritat que ajuda i que algunes persones que poden tenir dificultats auditives poden llegir i llavors, no? O que jo puc estar explicant una cosa i el PowerPoint diu una altra i llavors tenim una doble mirada. Perquè crec que també és important, un PowerPoint que diu el mateix que jo, doncs llavors no poso PowerPoint, no? Perquè ja ho dic jo. Si posem un PowerPoint, doncs es pot servir com tenir un altre dispositiu on aquí hi ha unes coses i jo vaig explicant unes altres que evidentment estan en relació. I llavors tenim una doble entrada al que estic explicant. Molt interessant, eh? Que guai, molt bé, molt bé. Som el millor grup, que sigui, no? Sí, ahí va sí, a ser diferente. También estuvo con que cada grupo o fa de una manera, ¿no? Y ahí va a ser diferente. Va a pasar eso muy rápidamente, por ejemplo, pero la gente que venía de juventud, una vez es va a generar aquest espai, van començar a hacer como un joc, no sé, amb les mans, no sé. Y va a ser guay, con un espai diferent genera que la gente esté com, ¿no? Més... O ahora podem ballar, podem fer una cosa que podem tenir una pista con perfecció vulguem, ¿no? Vale. Bueno, per mi, això és una vegada, és una acció molt tonta, però que sí que ens fa qüestionar o ens hauria de servir per reflexionar com els nostres espais, que de vegades són horrorosos, no? Són amb aquestes llums, sense finestres o alguna cosa. Serveis socials, qui era de serveis socials? No conec el de Terrassa, però moltes vegades els edificis de serveis socials dels seus barris són de tot menys amables, no? Llavors, i qui diu serveis socials diu si te deixen l'última sala del centre cívico. Si en l'escola de persones adultes te deixen el solito, no? O sigui, ens ha passat moltes vegades, o anem a fer tallers i hi ha l'A, el B, el C, el D, i quan vas a l'aula D, dices, i on estan els pòsters, i on, no? En l'aula de los D no hi ha nada, no? O hi ha un tablón de corxo tot desbordado. El espai ens està dient moltes coses. Llavors, no, una mica d'atenció, exacte, ens saltem el protocol, ja no regiran, però el nostre objectiu és presentar una cosa de joves i de participació i no sé què, doncs llavors l'espai ha d'estar acorde amb el nostre objectiu. I si el protocol ja no brilla, doncs ja veurem. Llavors és molt important fer pedagogia. I aquí, pedagogia. Vale, voleu fer algun comentari abans de... Doncs pues fem 20 minutets de pausa, si us sembla.